She'll lie and steal and cheat and beg you from her knees, make you think she needs it this time. Això és el resultat una mica de juntar les nostres aficions i les nostres habilitats i crear una petita empresa. I és una mica quan vols fer un regal a algú, un regal que sigui únic pensant en aquesta persona, doncs el que volem una mica amb Mussol és donar aquesta oportunitat, no? Que sigui un regal que tingui l'empremta d'aquesta persona i al cap i a la fi sigui un regal únic. Sempre ens ha agradat, doncs, sempre que havíem de fer algun regal, alguna cosa, doncs ho fèiem nosaltres mateixos. I d'alguna forma, Mussol, doncs, són aquestes aficions, doncs, les de l'Anna i les meves, que ens complementem molt bé, doncs, i traduir-ho en aquesta petita empresa. Per aquest motiu tenim sempre contacte amb els clients o amb les persones que ens compren perquè necessitem saber una mica el que volen exactament. I per això també Mussol és ideal per casaments, per aconteixements importants i per coses així com una mica més especials.